És un poble que, en molts casos, i els darrers anys del Partit Popular ho ha fet palès, és un poble que ha patit, és un poble que no s'ha alçat i no s'ha revoltat amb força, és un poble que ha sigut amable, que ha sigut generós i que en moltes ocasions la generositat ha fet que ens passaren per sobre. Afortunadament estem en un moment diferent i l'acte d'avui, ara us presentaré als companys i companyes en els que conversarem. L'acte d'avui té, entre altres, aquesta missió, preguntar-nos quin és el sentit avui del 25 d'abril. Per què avui, el 25 d'abril, és una data que no rememora només una derrota, sinó que és la data en la que els valencians i les valencianes volem posar-nos en peus i dir una vegada més que volem viure en llibertat, que volem viure en dignitat, que volem viure fora d'aquest discurs que s'ha instal·lat durant molts anys a la comunitat valenciana per el PP, de valencians bons i de valencians dolents, dels valencians que tenien aquesta, com diguem-ne, pedigrí de valenciania i els que estaven venuts a uns altres interessos. Aquest discurs de la divisió no ens val als valencians. Volem participar d'un discurs molt més inclusiu i trobar unes dates d'identitat, uns signes d'identitat que ens agermanen a tots. Així que avui vos vaig a presentar Antoni Estany. Ell és diputat a les Corts Valencianes per Alacant. Bona vesprada. Àngela Ballester. Al Congrés dels Diputats i secretària de Coordinació Política de Podemos al País Valencià. Íñigo Errejón. Podemos en Comú Podem en Marea, secretari de Política de l'organització Podemos. Gràcies per estar així amb nosaltres. Antoni Montiel és el síndic de Podemos a les Corts Valencianes i secretari general. Laura Varela va ser diputada, va ser candidata al Congrés en les passades eleccions del 20 de desembre per Castelló. A mi ja el coneixeu, soc Rosana Pastor, en estos moments al Parlament de Madrid. Anem a intentar establir un diàleg entre nosaltres i que després traspassarà aquesta barrera i anirà cap al públic en les vostres preguntes. I anem a començar, per exemple, preguntant-li a Clàudia, des del punt de vista històric, que ens conti una miqueta més, que aprofundisca una miqueta més en el sentit de la commemoració del 25 d'abril, del dia que avui estem celebrant. Perdó, s'escolta bé. És de veres que estem ací per posar de manifest les nostres arrels i la nostra cultura, però la identitat del poble valencià no només té un contingut històric o un origen, la identitat no és una cosa del tot preexistent. Jo pense que el passat com a temps històric no és l'únic temps que compta també el present i sobretot compta la identitat de la qual desitgem fer part i perquè volem construir-la entre totes i tots. Estem en política, de fet, per a construir sentit. La comunitat valenciana, com sabeu, ha encetat un canvi polític brutal, un canvi polític de primera magnitud. I
una de les raons per les quals estem ací és també perquè volem reivindicar la bellesa del nostre propi puzzle, un entramat cultural que no s'esgota. Estic parlant del gran puzzle de comarques i costums del poble valencià, una pila de peces que per si soles no diuen molt, però que juntes, cohesionades, formen una imatge d'inclusió per a projectar a l'exterior i per a compartir. Aquest terreny és el terreny dels símbols i és de veres que fins ara ha sigut un terreny on les persones, jo penso que no estaven per davant dels símbols i que és important que hem d'estar per davant dels símbols, hem d'estar per davant de qualsevol interpretació nacionalista perquè som nosaltres les persones les que som les protagonistes de la història en sentit estricte i ningú és millor que ningú. Sabem que la memòria històrica és una eina molt potent per a mobilitzar social i intel·lectualment al poble. Tanmateix, la memòria històrica s'ha utilitzat per a crear confrontacions, s'ha utilitzat per a fragmentar, per a fer bàndols i tampoc no oblidem que la història i la memòria es justaposen i treballen juntes, la qual cosa no és fàcil. El fet que no volem fragmentació i no volem bàndols és el que estem demanant en el Dia de les Llibertats Valencianes i cap altra característica no ens uneix més que això. I hem de fer un esforç conscient, especialment després que aquest país hagi viscut una democratització tan limitada i un deteriorament polític tan absolut de la mà de la cara fosca de personalitats suposadament respectables. L'edat d'or de la corrupció del País Valencià s'ha acabat, afortunadament. La nostra terra és rica en formes d'acció i vertebració social i gràcies a aquesta fortalesa no hem deixat que el mal govern s'apoderara de nosaltres. I això és molt positiu. No són les elits les qui han de racionalitzar i revisar la memòria del poble valencià al servei dels seus interessos i sota la seva única òptica. La posició del poble i l'estructura socioeconòmica i laboral que n'hi havia a principis del segle XVIII, evidentment, era molt diferent de la que tenim ara. Però les autoritats, les elits de fa molt de temps, a l'antic règim, imposaren límits a l'expressió política. Encara, 309 anys després, esclata la indignació contra la política quan sentim que els límits són semblants als del passat. És molt bona senyal. La indignació és una passió humana interessantíssima, a mi és de les que més m'agraden perquè és tan universal com a temporal. Com a representació del passat, que n'és el 25 d'abril, podem assumir-la plenament com a poble perquè és la nostra memòria pública i per cert el Botànic ja és un espai de memòria. Què més dir sobre el 25 d'abril? En resum, xicotets actes, xicotets resultats es sumen i generen algo més gran, entitats més grans, com ara una nova manera de relacionar-se, un sistema basat en el respecte i en la lluita per la defensa de l'estat del benestar. Un sistema en el que cada persona aporta el millor d'ella mateixa. En el món d'avui, la col·laboració és el valor que ens impulsa per a oferir el millor de nosaltres mateixos. I això és precisament el que està succeint ara al nostre xicotet país, sense prejudicis, amb una nova predisposició política per a reconèixer com a vàlides les demandes de la gent normal. En conclusió, mai hem de desarrelar l'element polític de la vida col·lectiva per a donar sentit a la nostra identitat, que al capdavall és construir la nostra identitat. Jo vull donar-vos les gràcies perquè estic molt agraïda i els meus companys segur que també estem molt agraïts per la vostra presència i
per tot el que ella significa. Moltes gràcies. Farem una ronda d'intervencions breu per a tindre després espai per a que el públic pugui participar i també dialogar entre nosaltres des d'ací dalt. Si podem, serà com més ric i més dinàmic. Ara voldria preguntar-li a Antonio Estany com creus que podem construir una majoria valencianista que no excloga. Tu que vens d'Alacant, a les terres d'Alacant moltes vegades es sent que d'alguna manera València pesa massa, no? I que tot el valencianisme passa pel cap i casal, no? Com fem per construir unes majories i un valencianisme més inclusiu que incloga els referents de tots els territoris? Bueno, moltes gràcies a tots i a totes per vindre. Yo creo que esa pregunta se ve justo con esta reunión, con esta celebración, el porqué de plantearla, en un 25 de abril que ya no celebra una derrota y una pérdida del autogobierno para los valencianos, sino que celebra precisamente la posibilidad de construir un futuro juntos. La posibilidad de salir de esas guerras internas, la guerra de los símbolos, la guerra de la lengua, la guerra del agua, unas guerras de las que el pueblo valenciano era el botín, y unas guerras que nos impedían ver la verdadera guerra, que era la que libraba el pueblo valenciano contra aquellos corruptos que diariamente les robaban derechos y les robaban lo que era suyo. Yo creo que eso es lo que reivindicamos hoy, por lo que este es un 25 de abril especial. Y aquí, efectivamente, si tratamos de construirlo entre todos y todas, si tratamos de que el pueblo valenciano sea un pueblo unido en defensa de sus intereses, tenemos que afrontar determinados retos. Y afrontarlos cuando venimos de esos 20 años de divisiones, esos 20 años de oscuridad y esos 20 años que se basaban en poner a Valencia en el mapa, pero no de una forma de lo que los valencianos estuvieran orgullosos. Y creo que eso se ha visto bien ahora. Últimamente el Partido Popular, visto que ya no tiene proyecto político que ofrecer a los valencianos y valencianas, vuelve a refugiarse en estas guerras, en estas batallas internas, y vuelve a refugiarse en el sur. Vuelve a decir que la comunidad no acaba en Villarbuixot, la comunidad acaba también, tiene que afrontar los problemas de la Vega Baja, que el sur también existe, dicen, como copiando a Benedetti, además. Que el sur también existe, y lo dice la misma consellera del mismo gobierno corrupto que saqueó esas tierras, porque para el PP, igual que ponía a Valencia en el mapa con grandes obras y con la corrupción, el sur existía para el Partido Popular, pero existía como vertedero, existía como un lugar de saqueo, existía como el crematorio de Chirve. Es un lugar donde enterrar sus basuras, enterrar sus cadáveres políticos. Estábamos muy presentes, por desgracia, estábamos muy presentes. Y todo el rato planteándolo en este sentido de victimismo. Y creo que es algo que nos jugamos hoy también, como pueblo valenciano y como un pueblo unido, el orgullo. Porque el orgullo y la autoestima, dicen que no se come del orgullo y la autoestima, pero el orgullo y la autoestima te hace levantarte para luchar por ello. Y que hablemos ya de gobiernos a la valenciana es el primer indicativo, de que lo primero que exportamos ya no es ese gobierno a la corrupción, sino que es algo de lo que por fin podemos sentirnos orgullosos. Y podemos sentirnos orgullosos todos, los valencianos, las valencianas, pero unos valencianos y unas valencianas que no son solo de la ciudad de Valencia, sino de algo que llega desde Vinaròs hasta el Pilar de l'Horadada. Ese es el verdadero reto.
para no extenderme más, creo que Valencia ciudad, los valencianos y las valencianas deben mirar al sur de Miguel Hernández, al sur del Segura, deben mirar en situación de igualdad, deben mirar con orgullo, pero el sur debe salir de ese grito victimista donde el Partido Popular lo ha situado. El sur debe mirar orgulloso su riqueza cultural y el sur debe compartirla en este pueblo unido que es el valenciano y que se levanta y quiere derechos sociales, democracia y el respeto que merece. Muchas gracias. Àngela, voldria que ens parlares una miqueta més del sentit del valencianisme que anem construint a partir d'aquestes passades eleccions, de les de desembre, de les de maig. Volia que ens parlares de quin és aquest espai que volem trobar, quin és aquest espai que ens projecta cap al futur, sense perdre la nostra memòria, però que ens projecta bàsicament cap al futur, cap a aquest futur que volem, on no siguem una altra vegada els nostres trets malmesos. Gràcies, Rosana. En primer lloc, gràcies a tots per vindre, gràcies a la gent que ens ha ajudat a muntar aquest acte, al Consell Ciutadà Municipal de València en especial, i a tots els voluntaris, com sempre, que sou els que ens feu capaços d'arribar a tanta gent i fer tantes coses. Jo crec que per a respondre al que ha preguntat Rosana, primer ens hem de preguntar al mateix temps com és possible, o ens hem d'explicar d'alguna manera com ha sigut possible muntar un acte com este el dia 25 d'abril, una força política que no només és valenciana sinó també és estatal, i per això la presència d'Íñigo, al que també li agraïsc que ens acompanyi avui. Crec que un acte com este hauria sigut impensable fa uns anys, un lema com el que hem elegit, comunitat, país, poble, hauria sigut impensable fa uns anys, i crec que està bé que ens expliquem què ha passat molt breument, què ha passat en la nostra terra per entendre on estem i per entendre quins són els nostres reptes i com construïm aquest valencianisme de la majoria i aquest valencianisme de futur. Tots recordareu, ho ha dit Antonio, com el partit, i els meus companys, com el Partit Popular ha sigut capaç de plantejar una batalla, originalment la batalla de València, però que després s'ha perpetuat en el temps fins fa pocs anys i sempre l'ha guanyat el Partit Popular, com ha sigut capaç de fer una utilització, una instrumentalització dels símbols, dels referents culturals, de les expressions culturals dels valencians i les valencianes, que efectivament no són només les de la ciutat de València, sinó les de tot el nostre territori, des de Vinaròs a Pilar de l'Horadada, com el Partit Popular ha sigut capaç d'instrumentalitzar tot això per a posar-nos en contra uns dels altres. Com no hem sigut un poble callat, hem sigut un poble que ha protestat, hem sigut un poble que ha dit la seua, que ha demanat el que necessitava, però com durant molt de temps totes aquestes reivindicacions han estat traduïdes, passades per la màquina filtradora del Partit Popular i els seus mitjans de comunicació i transmeses a la ciutadania en un missatge sempre de divisió. Donava igual que fos sanitat pública o que fos especialment l'educació pública. Quantes manifestacions per l'educació pública han estat convertides en unes manifestacions de catalanistes que només demanaven el valencià per a tot el món i tots aquests missatges que coneixem també, quan en realitat el que estaven demanant era que aquests polítics que ens governaren deixaren de governar contra nosaltres, contra els nostres malalts, contra els nostres xiquets i xiquetes en les escoles, quan estaven demanant una educació pública i integradora i que fera aquesta funció d'igualar a les persones que té l'educació. Així en totes les nostres reivindicacions. Crec que això, aquesta hegemonia del Partit Popular, que ha aconseguit mantindre el poder des de la batalla de València fins fa pocs anys, es va veure trencada per, efectivament, la crisi econòmica, com ha passat a la resta de l'Estat, però també per una resposta ciutadana
que va permetre aquest canvi de paradigma, aquest canvi del marc en el que ens havien obligat a situar-nos, en el que ens havien encaixonat els valencians i les valencianes. La crisi econòmica, aquesta crisi d'expectatives, sobretot, aquesta crisi que porta a una pobresa tremenda i a unes necessitats de molta gent, i a aquestes esperances frustrades de molta altra gent també. I per una altra banda el tema de la corrupció, quan es posa de manifest la corrupció que no és recent, que forma part, com estem veient, del Partit Popular, que no té casos aïllats de corrupció, sinó que és una trama mafiosa en forma de partit polític. Quan tot això es posa sobre la taula i comencem a conèixer què han fet els nostres recursos i com ens han governat, ahir es produeix una crisi i la manifestació d'aquesta crisi, d'aquest posar en comú totes aquestes necessitats i aquestes reivindicacions ofegades durant molt de temps va ser el 15M. El 15M és important a nivell estatal i és important per explicar el moment en què estem i com arriba al moment, a l'escenari polític Podem. Però crec que és important recordar com les manifestacions del 15M han sigut una de les primeres en les que les manifestacions culturals diverses, les manifestacions simbòliques diverses del País Valencià, de la Comunitat Valenciana, s'han posat a compartir espais, carrers i places sense sentir que s'estava a altra volta reproduint aquesta batalla de València. Crec que va ser un dels elements que caracteritza el 15M al País Valencià i crec que hem de tindre-ho en compte. I després, jo diria també un fet simbòlic que afecta la ciutat de València, però que va molt més enllà de la ciutat de València i va inclús molt més enllà de les nostres fronteres, i que va ser la primavera valenciana. Uns estudiants, uns alumnes que no tenien calefacció, que estaven en unes condicions indignes d'una verdadera educació pública i que es rebel·len contra això i que demanen a les institucions, que demanen als nostres governants el que és la seva obligació, que és respondre a les nostres necessitats. I com responen els nostres governants? En repressió. En una repressió desproporcionada, absolutament desproporcionada, que arriba, com sabeu, a tots els mitjans de comunicació, però jo crec que l'interessant i hem de tindre en compte per saber com arribem fins ací, com estem construint el projecte polític que hem construït, és la nostra resposta. La resposta dels alumnes, la resposta dels pares, la resposta de la gent que estàvem en moviments socials en aquell moment, que eixim al carrer a dir, a donar un missatge. Som el poble, no l'enemic. I diem som el poble, no l'enemic, perquè ens havien acusat de ser l'enemic, però també diem som el poble i ja no serem mai més enemic de nosaltres mateixos. Perquè era el que havíem estat durant molt de temps, enemic de nosaltres mateixos. Eixíem a reclamar educació pública i ens enfrontaven entre qui portava una bandera, qui portava una altra bandera, qui parlava una llengua, qui ne parlava una altra, o qui tenia uns referents musicals. Qualsevol cosa senzilla de la nostra existència es convertia en motiu de batalla. Un motiu de batalla imposat que a partir d'aquest moment canvia. I els diem al Partit Popular especialment, li diem al Partit Popular no. Ja no és moment de divisions, ja no aneu a aconseguir el que voleu perquè ens hem adonat que la verdadera divisió no està entre nosaltres i dins de nosaltres, sinó que la verdadera fractura en aquesta societat està entre unes èlits que han posat les institucions al servei de les mans privades i ara estem descobrint cada dia com l'havien posat també les institucions al servei d'aquest partit polític, és una trama corrupta, i havien saquejat els recursos que tenen de tots, detraent cap a la corrupció el que necessitaven per acabar amb els barracons, el que necessitaven per acabar amb les llistes d'espera. La fractura està entre ells, governants, i un poble que està fart, que ha dit fins ací hem arribat, ja no anem a jugar més al joc que les èlits volen que juguem, ara som un poble unit i comença aquest canvi. Aquest canvi, som fruit d'aquest canvi, som resultat d'aquest canvi i això es veu temps després, a les eleccions del 24 de maig, on confirmem que hi ha una majoria social amb aquesta voluntat de canvi, i després el 20 de desembre. Crec que ja m'he passat el temps, de veritat. Bueno, deixeu així després, si voleu, podem ampliar. En tot cas, crec que és important que reconeguem com un triomf poder celebrar aquest acte avui ací, poder utilitzar aquest lema, comunitat,
país, poble, autogovern, drets socials i democràcia, perquè implica i és un factor valencià, específic valencià, en aquesta voluntat de canvi i en aquesta construcció d'una nova majoria popular que serà capaç de portar el canvi real a aquest país. Gràcies. I si reprenem el seu ha deixat Àngela en aquesta voluntat de canvi expressada inicialment en maig i que després s'ha revalidat a desembre, però anem a centrar-nos en el mes de maig on Podemos entrar en aquesta nova institucionalitat valenciana. Quin és el paper que ha jugat Podemos, ara que s'ha parlat tant i que hem estat tant en boca de tot l'Estat i se pacte a la valenciana? Quin és el paper que ha jugat Podemos en aquesta nova institucionalitat i en aquest nou escenari? Bona vesprada a tots i a totes. Jo crec que ha sigut un paper decisiu per una raó. Nosaltres vam assumir ben prompte una reflexió i és que al final l'èxit del canvi polític, del canvi de majories, no era un èxit de partits concrets, sinó era un èxit de la gent. Era un èxit de la gent que portava anys i anys manifestant-se, dient ja en tenim prou, anys i anys de gent que lluitava per la sanitat pública, per l'educació pública, que lluitava contra les retallades, gent que lluitava per defensar el territori en Rabassa, en Alacant, o en Cabanes, o en Marina d'Or, o així defensant l'Horta. És la gent la que va fer el canvi, va provocar aquesta hòstia en totes les lletres que va reconèixer Rita Barberà que el poble l'havia donat, ben merescuda per cert. Per tant, jo crec que nosaltres entenguem això i front a una lluita d'egos que s'estava obrint, de protagonismes d'uns partits i altres, nosaltres cridàrem a l'acord. Nosaltres cridàrem, convocàrem a les forces, al Partit Socialista i a Compromís i els invitàrem a fer així mateix un acord que es va anomenar l'Acord del Botànic. Sobre aquest acord es va construir el govern del canvi. I a més nosaltres triàrem voluntàriament quedar-nos fora del govern perquè nosaltres pensàvem que l'acord devia de ser no un acord postelectoral, no un acord de legislatura o de govern a l'ús, sinó devia de ser un acord totalment diferent. La societat valenciana havia canviat, els temps del bipartidisme havien mort, havia canviat la nostra societat i per tant havien de fer també una política diferent. I això ens va portar a actuar en una actitud d'afavorir l'acord del Botànic però quedar-nos fora. Quedar-nos fora com se quedaven els representants de les organitzacions que havien lluitat. Nosaltres, jo recordo emocionat el dia de la signatura en la que van tindre uns notaris d'excepció. Va estar la gent de Salvent el Cabanyal, de Salvent l'Horta, Escola Valenciana, Acció Cultural, Carrevolta, Salvent el Botànic i miliers de persones que havien lluitat per el canvi representades per la gent de les seues organitzacions. I aquesta gent era la garantia de que l'acord del Botànic no fora sols un acord més entre partits, sinó un acord i un contracte en la societat. Nosaltres volguérem quedar-nos fora del govern per a ser la part que fera d'interfaz, que fera de connexió entre aquesta quarta pota del Botànic i el que seria el govern valencià. Jo crec que hem fet una tasca que de vegades ha sigut una mena ingrata, no? Perquè el nostre treball és, si se vol, un treball menys visible, menys lluïdor, com el dels que estan en el govern. Però jo crec que hem pogut demostrar pràcticament en un any que portem que se poden fer les coses pensant en la gent. Se pot canviar des de l'horari de treball en les Corts fins la productivitat dels grups parlamentaris. Hem llançat debats que eren impensables fa poc de temps i hem llançat iniciatives legislatives. Mireu, en 20 anys s'han aprovat 8 proposicions de llei en les Corts Valencianes en la majoria absoluta del PP. Nosaltres, des de Podem, un grup modest, hem fet ja 12 en menys d'un any.
nosaltres hem entrat al Parlament a fer-lo funcionar i ficar-lo al servei de la gent. Nosaltres hem fet proposicions de llei per a lluitar contra la pobresa energètica. Hem fet proposicions de llei per a afavorir la transparència en la llei de comptes obertes. Hem fet proposicions de llei per a restablir el dret dels valencians a una ràdio de televisió pública en valencià de qualitat. I ara estem treballant ja en la llei que ens portarà a obrir la nova ràdio de televisió valenciana abans de final d'any. Jo crec que això és important. Vull preguntar-te una cosa més abans que no se m'oblide. Dins d'aquest paper que està desenvolupant Podemos, dins d'aquesta nova institucionalitat, quin pes creus tu que té el finançament? Bé, nosaltres la pregunta que li anem a fer al president de la Generalitat el dijous precisament té que veure en això, en que no poden ser una autonomia de segona. Mireu, abans parlaven, hem tingut una reunió de treball amb Íñigo, i Íñigo dia una gran veritat, no? La nostàlgia no és bona en política, però jo vull recordar-vos una cosa, als que som una miqueta més majors. Vull recordar-vos el que va ser aquella batalla de València, però el que va ser també els efectes del bipartidisme per a aquesta comunitat. Al final, nosaltres tenim un estatut de segona i som una autonomia de segona perquè en el seu moment, en l'any 81, 82, Felipe González i Calvo Sotelo, i en l'any 92, Felipe González de nou i José María Aznar pactaren uns acords autonòmics que es va condenar a ser una autonomia de segona. I això porta també el mal finançament, un finançament injust. Els valencians i valencianes mai han pogut tindre una veu pròpia i forta en l'estat espanyol, i a això han contribuït els dos grans partits tradicionals. Per tant, el finançament no sols és una qüestió de reivindicar diners, és una qüestió de reivindicar dignitat, perquè no sols és el finançament, són també les inversions. Nosaltres no rebem, no sols és el que aportem a l'Estat, sinó que també rebem les inversions que calien a la comunitat valenciana. I per tant, això genera que tinguem uns serveis públics desfets, que tinguem un deute públic que és el major en termes relatius de l'estat espanyol. Això no és parlar ara de banderes ni parlar de símbols, això és la veritat de les coses, i és que sense una economia adequada, sense un finançament propi, just i equitatiu, els valencians i valencianes mai podrem tindre els drets socials, els serveis públics que necessitem. I això és fonamental. Nosaltres treballem des del primer moment en aquesta lluita per el finançament, però també li hem dit al president Puig una cosa. No es tracta sols de reivindicar els diners de Madrid, es tracta també de fer polítiques així i ser valent, i afrontar que n'hi ha de fer una reforma fiscal per a que paguen més els que més guanyen. N'hi ha que fer tindre una agència tributària pròpia. N'hi ha que assumir que no es pot a soles demanar diners a Madrid. Cal gestionar adequadament els recursos europeus, perquè fins fa poc a soles n'hi havia 8 persones gestionant recursos europeus i eren bàsicament interins i becaris. I així no podem traure el profit a les ajudes europees. No podem dirigir-nos a soles a Madrid en actitud victimista, sinó que no hem vingut així a canviar les institucions, a ficar-les al servei de la gent, sinó tenir un govern compromès, un govern valent i un govern que plante cara a Madrid, però també plante cara a les oligarquies i als rics d'ací, que també tenen que pagar més. Íñigo, com que sé que parles bé la nostra llengua, vaig a parlar de la nostra llengua. Tu sempre has dit que en política allò important és guanyar. Creus que des del discurs de la plurinacionalitat podem guanyar una majoria àmplia a tot l'Estat? Com creus que podem aglutinar aquestes majories tenint en compte la plurinacionalitat? Gràcies per la pregunta, que diria que és una de les preguntes, una de les grans qüestions, però que nosaltres també estem posant damunt la taula i estem demostrant que es pot compaginar la lluita electoral i la lluita al curt termini també amb una lluita pedagògica
pedagògica i amb una lluita cultural que estem tirant endavant. No? Abans de començar la resposta, m'agradaria començar la meva intervenció amb un record a la memòria de Guillem Agulló, que va ser assassinat s'ha de servir per recordar quantes coses han hagut de passar en aquest país perquè s'acabés la impunitat i perquè s'acabés la por i perquè la gent pogués reivindicar el seu orgull de ser, el seu orgull de poble, el seu orgull de la seva llengua, de la seva cultura, del seu territori. I ho dic en un acte pel 25 d'abril, també amb un reconeixement a la gent de la direcció valenciana, del Consell Ciutadà del País Valencià, pel seu coratge, però també per la seva intel·ligència d'organitzar un acte el 25 d'abril i d'organitzar un acte que pensa en obrir les portes del 25 d'abril i en organitzar un 25 d'abril que pugui ser guanyador i que pugui ser hegemònic, i que pugui ser transversal i que pugui ser de majories. La veritat que haig de dir que a mi sempre m'havia fet il·lusió vindre a València per un 25 d'abril, però no m'imaginava que vindria amb Podemos i vindria amb una força estatal que està fent de I després d'això una advertència. Crec que m'he deixat les ulleres a Madrid. Llavors, això vol dir que no veig res. Ara, si no us veig molta samarreta morada, però això és tot. I llavors, per les preguntes no ho dic perquè m'estic tratant d'ubicar. Con la cuestión de la plurinacionalidad, y seguramente el País Valenciano es el lugar más importante para responderlo, yo creo. Es verdad que hay mucha gente que nos preguntaba por qué, y sobre todo en la organización del acto, y al anunciar que venía, y en la discusión, en las redes sociales, hay gente que nos preguntaba por qué este posicionamiento. ¿Pero es el 25 de abril o es el 9 de octubre? Pero ¿es la bandera con una franja azul o es la que tiene 4 barras? Pero ¿cómo se llama la lengua? ¿Pero lo vais a hacer todo en un idioma? No. Y no tenemos ningún intento de escapar de esas discusiones, pero sí de plantearlas en términos que puedan servir a mejorar la vida de la gente. Y eso creo que fundamentalmente tiene que ver con reivindicar que las identidades y los sentimientos de pertenencia son demasiado importantes como para dejárselos a los poderosos. No vale solo con decir que tenemos problemas comunes y que todos queremos tener una ley de dependencia que esté bien financiada, que todos necesitamos transporte público de calidad, que todos queremos una sanidad y una educación a la altura de nuestras necesidades porque ya la pagamos en el día a día, que queremos unas infraestructuras respetuosas con el territorio pero que al mismo tiempo lo cohesionen y que no hagan más difícil ir de un pueblo de Valencia a Valencia que de Valencia a Madrid. No vale solo con decir que tenemos problemas comunes. A esos problemas comunes hay que darles nombres, hay que darles también orgullo y hay que ponerles piel. Y nosotros fuimos, creo, la primera fuerza política transformadora que reivindicamos el patriotismo y que dijimos que había que inventar una idea nueva de la patria y que había que identificar una conciencia de patria, un orgullo de tener patria que tenía que ver con cuidarnos unos a otros y que la patria de la que estábamos orgullosos tenía que ver con un país en el que hubieras nacido, donde hubieras nacido en un barrio más humilde o en un barrio más privilegiado, tuvieras oportunidades en tu vida y no tuvieras que tener miedo y tus hijos nadie les fuera a pisotear y pudieran soñar con un futuro mejor y que si para nosotros la patria era algo era eso y que estábamos dispuestos a disputarle la idea de patria a los que la decían permanentemente y luego sacaban su dinero a Panamá. Pero eso también pasa por no escabullir y no huir de los debates y por reconocer que nuestra patria es una patria que está hecha en diferentes países y que lo decimos profundamente orgullosos. Creo que ha habido otras fuerzas progresistas, ahora en declive, que durante mucho tiempo han creído que hablando de la cuestión territorial o enfrentando las cuestiones de la identidad
solo se podía perder. Y por tanto se le han dejado permanentemente al Partido Popular. Bueno, nosotros no lo queremos. Hemos dicho con todo el orgullo y con todas sus letras que somos una fuerza política patriótica que quiere construir un proyecto común para la gente, que no deje a nadie atrás, y al mismo tiempo hemos dicho, y no tenemos ningún miedo en reconocerlo, que nuestra patria está hecha en diferentes países y que a partir de la diversidad podemos ser más fuertes. Una fuerza política que ha dicho eso, quiero recordarlo, una fuerza política que ha dicho eso, hemos sido primera fuerza en Euskadi, hemos sido segunda fuerza en Navarra, hemos sido primera fuerza en Cataluña, hemos sido segunda fuerza en el País Valenciano, hemos sido segunda fuerza en Madrid, hemos sido segunda fuerza en Canarias o en Baleares. ¿Qué significa eso? Bueno, eso significa que al mismo tiempo que dábamos las batallas electorales, estamos haciendo una cosa seguramente mucho más importante, que es reconstruir una idea de proyecto en común que nos contenga a todos para ganar la siguiente década y que diga: no queremos cerrar los ojos y negar que existe diversidad. No queremos negar ni intentar uniformizar e intentar meter a todo el mundo en el mismo molde. No queremos perder la inmensa riqueza y la inmensa diversidad que tenemos de lenguas, de culturas, de formas de ser, de autogobierno, de derechos sociales conquistados, de instituciones propias, de conciencia de pueblo que hay en muchos territorios en el Estado español. Y tampoco queremos utilizarla en nuestro caso para que eso nos impida construir mayoría juntos. Lo queremos utilizar para ponerlo en común y para ganar un proyecto que gane el próximo futuro para la gente sencilla. Y eso lo hacemos sin huir de las discusiones importantes. No lo hacemos tapándonos los ojos, lo hacemos entrando a las cuestiones. El otro día los compañeros de Euskadi, que han ganado las elecciones en Euskadi, celebraron el Aberri Eguna. Y celebraron el Aberri Eguna diciendo: para nosotros la patria es la gente y no queremos dividir a nadie. Y no le queremos decir a nadie cómo se tiene que sentir, ni queremos decirle a nadie cuál tiene que ser su bandera, ni con qué cosas se tiene que emocionar. Queremos integrar todo eso para que de una vez la gente sencilla, que lleva mucho tiempo viendo cómo gobernaban los de siempre para los intereses de los de siempre, se haga poder político, se haga mayoría y se haga gobierno. Y eso significa fundamentalmente, ya digo, tener un proyecto de patria que reconozca como riqueza la plurinacionalidad. Y ha habido muchos que durante mucho tiempo nos han estado diciendo que con este discurso era imposible ganar, que esto era una cosa muy puntiaguda, que era: esto es una cosa que está llena de espinas y con esto os vais a pinchar y no se puede ganar. Y yo creo que hemos demostrado exactamente lo contrario. Hemos demostrado que de esto se puede extraer fuerza y hemos demostrado que de esto se puede establecer un proyecto compartido. Y aquí tengo que decirlo, que no ganó las elecciones del 20 de diciembre, pero que se quedó a mitad de camino. Que frente a todas las maniobras del pesimismo que intentaban recordar, decir: uy, qué malos dan las encuestas, esto no va a poder ser, empezasteis muy bien, a mí me gustaba la maqueta, pero luego ya habéis ido perdiendo por el camino, es imposible, al final van a ganar los de siempre. Bueno, pues nosotros conseguimos remontar todo ese clima, conseguimos multiplicar de nuevo la ilusión, no por casualidad cerramos aquí campaña en La Fonteta, conseguimos remontar la ilusión y conseguimos quedarnos a mitad de camino. Los que querían ir a las elecciones del 20 de diciembre como un mecanismo para cerrar el proceso de cambio político abierto no lo consiguieron. Si lo hubieran conseguido ya habría gobierno, Partido Popular o Ciudadanos, o Partido Socialista o Ciudadano, que a Ciudadanos no lo da. Pero nosotros tampoco conseguimos la fuerza suficiente como para protagonizar y capitanear el cambio. Así que nos quedamos en una situación como de empate, como de bloqueo. Un bloqueo que no tiene nada de terrible, pero que es que quienes querían que las cosas siguieran igual no tuvieron la suficiente fuerza para congelarlas, y quienes queríamos que las cosas avanzaran más rápido no tuvimos la suficiente fuerza para conducirlas. Y ahora es posible que vayamos a ir a una segunda campaña electoral que sea en realidad una segunda vuelta de ese empate. Bueno, pues si vamos a una segunda vuelta de ese empate, uno de nuestros principales valores, una de las principales cuestiones que nosotros tenemos que poner encima de la mesa es que somos la única fuerza política con un proyecto político patriótico para unir en la diversidad, para reconocer que convivimos diferentes naciones, diferentes pueblos, que cada uno puede ser lo que quiere y construir sus instituciones con pleno respeto a la voluntad política de su pueblo, y que nosotros somos el hilo para coser todos esos diversos pueblos y construir un proyecto patriótico juntos. Y creo que no hay nadie más que tenga un proyecto común. Gràcies, Antonio, Àngela, Antonio Montiel, Clàudia. I jo crec que ara ha arribat el moment ja de passar a respondre les preguntes del públic, i està molt bé on s'ha quedat parlant-nos Íñigo, perquè hi ha molta gent que de cara a aquest
dit abans i que és possible que estem abocats a unes noves eleccions, està fent moltes preguntes i unes quantes preguntes al voltant d'Esquerra Unida. És un tema que preocupa molt al nostre auditori. Anem a fer una pregunta que ha semblat que les condensa una miqueta totes, a veure si la veig bé. La fa Luis Montes y es para Íñigo. ¿Crees que una hipotética confluencia con Izquierda Unida nos puede arrinconar a la izquierda del tablero y no ser realmente productiva? Me da miedo cómo los medios insisten en esa confluencia. Sí. Bueno, depende en realidad. Depende de cómo se haga. Yo nunca he creído en las sumas inmediatas y aritméticas. En política 2 más 2 no siempre son 4. Y no es verdad quien haga esa suma que diga, bueno, pues si nosotros tuvimos 5 millones y Izquierda Unida tuvo casi 1 millón, pues eso suman 6. No necesariamente. Yo sé que hay mucha gente que votó por el cambio político y que había votado cosas muy diferentes. Esa gente normalmente no es la que más habla en los actos públicos, no es normalmente la que más habla en los actos y a veces no lo dice o lo confiesa más por lo bajo, pero a mí me pasa mucho, que se te acerca mucha gente a hablar y que te dice, soy votante del Partido Popular y he votado por el cambio político. ¿Y de dónde va a salir si no la mayoría nueva? La vamos a traer de Júpiter. Vamos a traer a ciudadanos que vengan de otro planeta, que no hayan votado a ninguno de los dos partidos tradicionales. Y por tanto, el objetivo fundamental sigue siendo construir esa mayoría nueva con gente que viene de cosas... con gente que viene de haber votado cosas muy diferentes. Y la transversalidad sigue siendo la hoja de ruta fundamental. No como renuncia a ninguno de nuestros principios, sino como la voluntad de situar las cuestiones en ese plano que ya las situó el 15M y que ya dibujaba que había una mayoría social que estaba de acuerdo en torno a ideas de sentido común. Y nosotros hemos hecho siempre lo mismo. Nunca le hemos preguntado a la gente qué etiqueta se ponía. Nunca le hemos preguntado a la gente qué había votado. Le habíamos preguntado si llegaba a fin de mes, si le parecía que ya pagaba bastante y que tenían que pagar más los ricos, si le parecía que no podía ser que le cortaran la luz a las familias mientras las eléctricas repartían beneficios millonarios, si le parecía que las instituciones tenían que ser de todos y no solo del partido que las gobernaba. Y yo estoy convencido de que esta sigue siendo la hoja de ruta para construir una mayoría popular nueva en España. Ahora bien, esta hoja de ruta no excluye a nadie. Eso significa que la mano sigue tendida para muchos colectivos, profesionales, miembros de la sociedad civil, miembros de colectivos sociales, organizaciones políticas que quieran caminar ese camino junto con nosotros. Y yo creo que hay mucha gente en Izquierda Unida que también ha entendido esto. Yo creo que hay mucha gente en Izquierda Unida que se ha dado cuenta que cuando la gente humilde gana el poder político nunca es ampliando la izquierda, sino construyendo un pueblo. Y que ese es el objetivo fundamental, que nosotros no hemos venido para ser una parte del tablero político, sino para refundar nuestro país. Y no por casualidad las constituciones comienzan con el we the people, no dicen we the left, ni we the right, empiezan con el we the people. ¿Qué significa? Que empiezan con el somos una soberanía popular nueva. Ahora bien, eso no excluye a nadie, y hay que intentar hacer acuerdos que sumen, que permitan corregir la ley electoral que es marcadamente injusta y corregirla para bien, y que permitan incluir a mucha gente que puede fortalecer más las candidaturas del cambio. Pero lo más importante es que lo hagamos siendo capaces de que si se repiten las elecciones sigamos siendo una fuerza fundamentalmente amable que le habla a los que faltan. El día en el que los poderosos consigan encerrar a Podemos como una fuerza política que habla de sí misma, de su ombligo, de sus discusiones y de la gente que ya está convencida, esto no merecerá la pena. Lo fundamental es seguir construyendo una fuerza política que dice, muchas gracias a los 5 millones que ya están con el cambio político, los más importantes son los que todavía no están y tienen que estar. Los más importantes son los que faltan. Yo creo que hay condiciones para integrar a mucha gente y también a muchos compañeros que vienen de Izquierda Unida en un proyecto que no mire a los convencidos, que no mire a los que comparten etiqueta ni a los que se emocionan con los mismos símbolos, sino que siga mirando a los que todavía no se emocionan con los mismos símbolos, pero que están esperando una alternativa, que están escandalizados con la sinvergonzonería de los que han mandado durante tanto tiempo, que quieren una alternativa política al servicio de la gente y que todavía dudan. Para mí, ese sigue siendo el corazón del proyecto político y eso en absoluto es incompatible con tender la mano a otras organizaciones. Creo que las confluencias en el País Valenciano, en Galicia y en Cataluña lo han demostrado. Han demostrado que hemos hecho mucho más que sumar, hemos multiplicado.
Lo que había aquí en el cierre de campaña en la Fonteta no era solo la suma de dos organizaciones. La emoción que se respiraba, la ilusión de tanta gente que decía, joder, venga, que esta vez va a ser verdad, que esta vez sí que se puede, que esta vez podemos recuperar las instituciones para el pueblo, para la gente sencilla. Yo creo que esa ilusión que se puso en marcha no era una coalición, ni era una sopa de siglas. Quien crea que estamos hablando de una sopa de siglas y que esto se arregla poniendo una sigla al lado de otra, yo creo que se equivoca. Se trata de otra cosa, se trata de generar una identidad popular nueva. Pero hay muchos compañeros de otras organizaciones que se están dando cuenta y a los que yo creo que hay que tenderles la mano y que pueden fortalecer nuestras candidaturas y las candidaturas del cambio. Mi respuesta sería que depende, que según cómo se haga, si somos capaces de seguir manteniendo la transversalidad, la voluntad de construir un pueblo nuevo y la mano tendida a todos, vengan de donde vengan, entonces podemos sumar multiplicando. Si nos confundimos, hacemos sopas de siglas y nos recluimos en nuestras mismas identidades y en la nostalgia de lo que ya somos y no de los que faltan, entonces yo creo que no sumamos sino que restamos. Pero quiero ver que es posible, creo que es posible. Antonio Montiel. Ens diu Àlex Micó que el 25 d'abril es commemoren més esdeveniments. En 1945, l'alliberament del poble italià per la resistència. En 1974, l'alliberament del poble portuguès amb la revolució de los claveles. Creus que hi ha algun paral·lelisme en l'acte d'avui i aquests esdeveniments? Creus necessària la referència i les referències per a construir una nova Europa? Bueno, la veritat és que són dos esdeveniments prou significatius. Jo era molt jove i recorde que alguns pogueren anar-se d'amagatal a Portugal a viure aquells dies. Els que tornaven d'allà en el 74 ens contaven el que havien vist i el que havien viscut, perquè ni tant la premsa de l'època ens permetia tindre més informació. Jo ja treballava, en 16 anys ja treballava i recorde aquells moments d'il·lusió de molta gent jove que es passaven d'amagat algunes publicacions estrangeres per a veure les fotos, aquelles imatges. La veritat és que què té este 25 d'abril? Jo crec que és un 25 d'abril, d'alguna manera, sí que hem fet una mena de revolució pacífica, perquè jo crec que estem recuperant la dignitat. Jo crec que tantes i tantes lluites i aquest moment màgic del 15M ens van donar la percepció de la nostra pròpia capacitat. Aquell crit de no nos representen, no n'hi ha pa per a tant de chorizo, aquells moments en els que la gent va sentir per un moment, per un temps, unes hores, la sensació de la seva pròpia força, va marcar un punt, una referència, un hito sociopolític. I jo crec que d'alguna manera que fins i tot una força, com dia abans Íñigo, com a Podem, que alguns mos han tildat d'espanyolistes, o de neocomunistes, en fi, menys de la mort de Manolete mos han dit de tot. Jo crec que una força com nosaltres estiguem ara fent aquesta reflexió, compartint amb vosaltres, jo crec que és molt important perquè és una mena de canvi cultural també, no sols de canvi polític. Jo crec que si volem que el que està passant ara, que l'oportunitat que s'ha obert en un govern de canvi siga alguna cosa més que un episodi fruit d'una determinada aritmètica electoral, hem de fer el canvi cultural. I el canvi cultural té que ser construir un nou llenguatge, una nova identitat, entenent la pluralitat de visions, entenent la diversitat i entenent el que podem fer junts si no es quedem en el parany que des de molt de temps ens va fer la dreta. Jo crec que ja no n'hi ha bons i dolents valencians o valencianes, jo crec que ja no n'hi ha una idea de valenciania com la que monopolitzava el Partit Popular. Jo crec que estem construint un poble nou. I en construir un poble nou estem fent-lo en una dimensió que pot ser molt important no sols per el moment present, sinó per el futur.
mai més. Encara que tornara algun dia un govern conservador, mai més podria ser un govern conservador, un govern de lladres, un govern corrupte, mai més podria ser un govern que en el fons despreciara el seu poble. Ja no és possible, no n'hi ha espai per a aquesta força. I per tant, fins i tot n'hi haurà que refundar els diferents partits polítics. El que ens fa por, el que ens fa realment important aquest moment de canvi, el que desubica completament a la dreta política valenciana, és que nosaltres no sols hem aplegat a les institucions, nosaltres no tenim el discurs de pegar-li foc a la barraca, al revés, sinó de dignificar les institucions i ficar-les al servei de la gent, d'ocupar les institucions per a donar-li aquestes institucions al seu propietari, que és el poble. Nosaltres volem canviar perquè respectem la democràcia i respectem les institucions. Ells utilitzaven les institucions en profit propi. Ja no els serveix el discurs anterior. I nosaltres estem construint, jo crec, una mena de canvi que encara falta molt. Jo crec que la radiotelevisió valenciana serà una peça fonamental, però també hem de reconèixer la labor de les organitzacions, dels intel·lectuals, de la gent que ha estat construint calladament, que ha estat en l'exili interior treballant per a defensar uns valors que han donat continuïtat a una determinada imatge de poble. De vegades jo mateix penso, és que ara en els discursos citem massa a Vicent Andrés Estellés. Algú pot pensar que citem massa alguns dels nostres poetes, alguns de la nostra gent, però és que jo crec que cal fer-ho, és que cal reivindicar-los, perquè se mos havia oblidat que aquesta gent era la que construïa la imatge del poble que volem ser. I per tant, el canvi no pot ser a soles un canvi de govern, un canvi de majoria, sinó que té que ser un canvi cultural. Ahí estarà la verdadera dimensió d'una revolució democràtica, cívica, que creï una cultura, uns valors compartits per tots, que ens faça un poble fort, un poble que mai més estiga segrestat per ningú. Això serà el verdader èxit. I no serà sols un èxit d'un govern, sinó serà un èxit de la societat. Aquesta és la revolució valenciana que ens aguarda. Antonio Estany, no està signada la pregunta. Diu, ¿la responem? Sí, ¿no? Diu, ¿cuál es el camino para formar la voluntad popular en los sectores más desfavorecidos, en los excluidos, en los invisibles y también en las zonas rurales? Sí, es una muy buena pregunta. Creo que algo que explicaba también hace poco Íñigo en un artículo suyo, que uno de los éxitos de Podemos había sido el que había sido capaz de, no solo Podemos por un arte de magia, sino en tanto en cuanto los cambios que se han dado en nuestra sociedad, sobre todo a partir del 15M, había sido capaz de ponerle nombre a esos dolores que una sociedad, que la gente normal percibía, sobre todo de forma individual. Es decir, cuando la gente anteriormente al 15M entendía un desahucio como un drama privado, es decir, algo que yo tengo con el banco y lo cual llevo incluso que llevarlo en silencio, no tengo por qué compartirlo, ha sido un fracaso personal. Eso, sobre todo a partir del 15M, pasa a explicarse como una cuestión política, una cuestión social que nos afecta a todos. No es que yo tenga un problema con el banco y el país y la gente no tenga nada que ver con ese problema personal mío, sino que ha habido una explicación de mi situación, ha habido unos culpables de esa situación y hay una solución a mi situación, una solución que nos tenemos que dar entre todos. ¿Y qué pasa? Porque los bancos que han sido rescatados por dinero público pues no tengan además tantas casas vacías con gente que necesita casas. Creo que ser capaces de posicionar
en el mapa político todos esos dolores de la sociedad, creo que ha sido uno de los grandes logros de Podemos, y creo que es lo que permite que esas nuevas mayorías que están ahí y que han sido las que han soportado todo lo peor de la crisis mientras una pequeña élite tenía su dinero en Panamá, pues pueda reconocerse como esa mayoría. No se vea sola y dispersa, sino que se reconozca y recupere fuerzas para seguir adelante y solucionar sus problemas de forma común y de forma social y de forma general. En el caso del campo, en el caso del movimiento agrario, creo que al igual que nos referimos, por ejemplo, a lo que ha pasado en otros países y lo que ha pasado históricamente en otros países, como ha sido en Italia o Portugal, y como esas victorias de la gente pues nos dan aire para seguir y nos dan símbolos, creo que es bueno también tener referentes. Y creo que hace poco lo que se vivió en Honduras con la muerte de una de las grandes luchadoras del movimiento agrario, pues tiene que hacernos pensar en que, aunque nuestro discurso haya tenido más calado en las ciudades, tenemos una gran población con la que aún tenemos que conectar. Y eso creo que es uno de los grandes retos de Podemos, porque es cierto que en muchos casos son invisibles. Son invisibles para la sociedad y son invisibles también para nosotros. Y ahí también es la necesidad de tenderles la mano y de ser capaz de llegarles de una forma distinta a la que llegamos a otra gente. Creo que quizá es más fácil, o al contrario, cuesta más de penetrar en esas capas, sobre todo porque han sido también parte de ese clientelismo, en nuestro caso concreto, del Partido Popular, pero que debemos ser capaces de convencerles de que, por ejemplo, la guerra del agua no era una guerra entre la España húmeda y la España seca, sino entre la España rica y la España pobre. Y esto creo que es un reto, pero que podemos conseguirlo como tantas cosas hemos hecho. Per a poder donar-hi unes quantes preguntes més, que li estava dient quasi a la companya Emília que a veure si podíem incloure alguna més, perquè ja me'n passen 3 últimes. Però vull fer una xicoteta aportació a aquest tema de les zones rurals. És veritat que des de Podemos hi ha una voluntat important en potenciar aquest recolzament al món rural. És veritat que ahir en l'acte de Madrid hi sien diverses preguntes al voltant del tema rural. És veritat que hi ha una voluntat i n'hi ha en els cercles de les àrees que estan treballant en món rural. El proper dia dijous tenim una reunió important a Madrid amb representants dels sectors sindicats més assentats que estan treballant d'agricultura i el tema rural més àmpliament. Ho dic perquè jo estic treballant en aquesta àrea com a persona, com a diputada del País Valencià, identificada amb la meva terra i també un poc potenciant aquesta transversalitat que vol fer Podemos en tots els territoris. Hi ha una qüestió que no m'estic de preguntar i m'agradaria dir-li a Íñigo com cridem a aquesta gent, quina és la resposta o quina és la pregunta que Podemos llança, com interpel·la Podemos la gent del món rural, perquè és molt curiós. Allà totes hem posat un mapa de tot l'Estat i és molt curiós veure, crida l'atenció, veure com tenim diputats i diputades en totes les àrees, diguem-ne, del que seria la perifèria de l'Estat, però les àrees centrals de l'Estat estan encara demanant que diputades i diputats de Podemos vinguin a representar a aquestes classes que venen del món rural, del món agrari, del món dels ramaders i també a Castelló. Castelló és l'espai que ens ha quedat buit que Castelló és tota aquesta perifèria poblada de diputats i diputades. Aquesta formació s'ha quedat esperant-te.
s'ha quedat esperant. Íñigo, molt breu, perquè m'he votat les preguntes que tenia així. Com interpel·lem a la gent del món rural? Bueno, primer jo diria que no ens hem d'obsessionar amb la qüestió de com arribar a espais o a zones geogràfiques on naturalment arribarem una mica més tard que a les zones que s'han demostrat políticament més dinàmiques. És a dir, que és normal que, igual que a la gent gran estem arribant una mica més lentament o més a poc que a la gent més jove, però arribarem. Sempre explico la mateixa anècdota de la iaia d'un amic meu a Sevilla, que li va dir: a mi m'agradeu molt i jo us votaré, però us votaré a les properes eleccions, no en aquestes. I que me sembla que explica molt bé un comportament electoral i polític que és una mica més prudent amb els canvis i que vol, en primer lloc, que demostrem a les institucions i a la nostra activitat quotidiana que som no només il·lusionants, sinó també solvents, o sigui, capaços de solucionar problemes. Després diria també que no s'ha d'arribar amb ideologia, que hem d'arribar amb locals, que hem d'arribar amb xarxes de suport mutu, que hem d'arribar amb activitats culturals, que hem d'arribar fent un treball previ d'interrogar-nos de quins són els problemes i quins són els serveis més demanats i que s'ha de fer un treball més de contacte que pot ser més lent, però que al final deixa un suelo electoral o un suelo político con más fuerza y que por tanto hay que asumir que es un trabajo en el medio y largo plazo y que hay que hacer una aproximación, ya digo, más lenta, más cuidadosa, que asuma que los problemas, incluso los lenguajes políticos, no son los mismos y sobre todo que eche raíces en el territorio. Lo peor que se puede hacer es ese trabajo de, digamos, llegar a un sitio, soltar una intervención y después irse. Hay que estar en los sitios. ¿Cómo han construido los partidos políticos tradicionales? Voy a la parte buena, no a la parte mafiosa. ¿Cómo han construido los partidos políticos tradicionales base territorial en muchas de las provincias menos densamente pobladas? Siempre. Hay que estar, hay que tener locales, hay que tener espacios culturales, hay que tener actividades de ocio, hay que formar clubes de montaña, hay que formar clubes deportivos, hay que formar clubes musicales, hay que formar grupos de difusión cultural para no ser una alienígena, sino ser parte activa de la construcción de tejido asociativo en el territorio. Por ese camino hacemos dos cosas. Una, contribuimos a aumentar los resultados electorales. Y dos, y más importante, fortalecemos la sociedad civil, que es la que nos va a empujar cuando estemos en el gobierno. Que arribem. Anem a intentar fer un esforç de concessió per a que puguen entrar aquestes tres preguntes. Íñigo, sigo contigo. Juan Ávila Mansilla, y conecta muy bien con lo que estabas explicando. Siendo los círculos, el logotipo, la identidad, la columna vertebral y la estructura de Podemos, ¿por qué una vez pasadas las elecciones municipales y comunitarias se han olvidado de los círculos? ¿Se prevé relanzarlos de nuevo? Muchos más votos se obtendrían si se revivieran los círculos. Vale, gracias por la pregunta. Dos autocríticas. Una, hemos impuesto un ritmo y un modelo organizativo que ha sido extraordinariamente centralizado y acelerado, sin el cual no habríamos llegado a los 5 millones de votos y a impedir la restauración y a dejar la ventana de oportunidad abierta, es decir, a mantener el proceso español de cambio abierto, que es un proceso en el que estamos a la mitad de camino, pero hay que reconocer que ese modelo ha tenido costes. ¿Cuáles han sido esos costes? Que hemos imprimido un ritmo y unas tareas que no siempre han sido todo lo cuidadosos, todo lo pacientes, todo lo capaces de integrar la pluralidad, la diversidad y el trabajo más lento en el territorio de echar raíces que era necesario. Y por tanto que hemos demostrado ser muy capaces de construir una, como se llama muchas veces, máquina de guerra electoral, pero tenemos que ser igual de capaces a la hora de construir un movimiento popular que aguante, que a lo mejor no corra tanto, pero que llegue a todas partes, que sea más lento, que incluya más, que tenga más capacidad de crear cuadros, de multiplicar cuadros y de echar raíces culturales, sociales y cooperativas en el territorio. La segunda crítica. La segunda crítica tiene que ver también con el trabajo realizado en los círculos.
Los círculos no se pueden convertir en círculos de debate privados sobre cuestiones internas, porque entonces solo se quedará la gente que tenga muchas ganas de hacer. Hay que hacer un trabajo permanente para politizar los círculos. Donde los círculos tengan representantes municipales, tiene que mandar el círculo, pero eso no es decirlo muchas veces, es dar iniciativas que nuestros regidores o concejales lleven a los ayuntamientos, es dar iniciativas que nuestros diputados autonómicos lleven a los parlamentos autonómicos, es dar o coordinar iniciativas por comarcas o por regiones para que los diputados en el Congreso de los Diputados lleven iniciativas, es discutir cuestiones de programa, es discutir cuestiones de orientación. Los círculos tienen que mirar permanentemente hacia afuera y nada de resignarse. Es normal que la gente no participe permanentemente. No se pueden hacer reuniones, 3 reuniones por semana de 15 horas cada semana, porque así al final no va nadie. Pero al mismo tiempo no nos podemos resignar a, bueno, pues éramos 300, ahora somos 6, bueno, pues aquí no ha pasado nada. Entonces es que hay una parte de nuestro pueblo que no nos está viendo como un espacio de participación útil y por tanto hay que relanzarlos dando tareas. A lo mejor hay mucha gente a la que le gusta discutir durante muchas horas, yo me encuentro entre esos frikis. Pero a la mayor parte de la gente lo que le gusta es poder ser útil. Hay que dar tareas concretas que le demuestren a la gente que cada hora invertida de militancia es una hora que mejora tu pueblo o tu barrio. Y eso lo digo para completar las dos autocríticas. La autocrítica del modelo organizativo, y hay que ir avanzando hacia una organización más federal o confederal, con más peso del territorio, de las bases y de los círculos, pero también la autocrítica de que los círculos tienen que politizarse, tienen que dar tareas y tienen que trabajar no para los militantes de Podemos. Cuando creamos los círculos, y pensamos en ese nombre raro, círculos, para no llamarles comités de apoyo, ni células, ni agrupaciones locales de un partido, pensábamos en una cosa abierta que trabajaba no para los militantes de Podemos, sino para sus vecinos, y que le demostrara a sus vecinos, votaran lo que votaran, que era útil la militancia y la implicación. Me parece que esas son las dos tareas que tenemos que resolver para devolverle protagonismo a los círculos. Una per a que la respongueu a la Limón, Àngela i Antonio Montiel. I diu així, i no va signada. Si es confirma la repetició de les eleccions, ens tornarem a presentar en Compromís? Inclourem a altres forces a eixa congruència? Bueno, la pregunta em sorprèn molt. Hem de tindre, lògicament, quan es confirma que tindrem eleccions el dia 26 de juny, haurem de tindre un debat en el Consell Ciutadà Valencià i a ser possible continuar el debat que hem iniciat ja des de les passades eleccions i abans de les passades eleccions en reunions amb els secretaris generals, amb els consells ciutadans, amb els cercles i amb la gent, perquè és de la manera de la que alimentem els nostres arguments. Tindrem aquell debat en el seu moment, però jo vos trasllado la meva opinió personal i que crec que és compartida per gran part de l'organització. La meva resposta és sí. Per què vam anar el 20 de desembre en la confluència en Compromís? Perquè havíem fet una lectura, la lectura que he fet abans, que hi havia una majoria social, però la vam fer més concretament després del dia 24 de maig en les eleccions autonòmiques. I vam veure que hi havia una majoria social que tenia aquesta voluntat de canvi polític, que era partidària de que les forces polítiques, Podem, però no només Podem, que representem aquest canvi, arribarem a les institucions i poguérem realment canviar les coses. Aquella lectura ens va portar a una conclusió evident i era que havíem d'anar junts si volíem que es convertís en una majoria electoral que ens permetés tindre una representació real, contundent i representativa, valga la redundància, del que volen els valencians i les valencianes, i això és el que vam fer. I jo crec, i nosaltres així no ho pensem en el Consell Ciutadà, que ha sigut tot un èxit i que ens hem de felicitar per aquella aposta estratègica de la confluència i que ha representat que tinguem 9 diputats i diputades al Congrés dels Diputats que estan treballant per el País Valencià al temps que treballen per el canvi polític a nivell estatal. Crec que de cara al 26 de juny hauríem de revalidar eixa confluència. Crec, a més, que ens hem de sentir orgullosos els que tenim la sort de poder prendre aquestes decisions i els que heu participat també d'aquesta campanya. Hem d'estar orgullosos perquè crec que per part de tots, per part nostra i per part dels companys de Compromís, ha estat un gest de molta generositat. Perquè no fàcil, com explicava abans Íñigo,
és relacionar-te amb els que pensen igual com tu, en els que se saben els discursos d'Íñigo igual com tu, els que llitgen els articles de Pablo, els articles d'Íñigo, parlem el mateix llenguatge, sabem com adreçar-nos a la gent, però crec que lo valent i lo audaç i lo generós és compartir aquest espai en altres forces polítiques que a més són bastant plurals i que impliquen un repte d'entendre'ns i de no només parlar-li a tots aquests que falten, com molt bé diu Íñigo, sinó també parlar-nos entre nosaltres, entre gent diversa, eixir dels marcs i dels espais en els que estem còmodes políticament i transgredir aquests espais per arribar cada vegada a més gent. En aquest sentit, jo soc partidària de revalidar aquesta confluència i soc partidària també d'ampliar-la a quantes forces polítiques ens apropen més a aquest canvi polític, a aquest objectiu que tenim que no és altre que la victòria. Jo crec que anem a treballar per això de cara al 26 de juny i segur que ho anem a aconseguir. Que Àngela ho ha explicat molt bé, no? Però sí que nosaltres, molts de nosaltres, els que estem en Podem, els que estan en Compromís, ja s'havien conegut abans, no? Molts de nosaltres ja havien coincidit en els carrers, en les places, en moltes lluites, en defensa del territori, en la lluita contra la corrupció, en el 15M, en les marees, en les lluites en defensa dels serveis públics. Per tant, no era difícil tindre aquesta simpatia, aquests lligams d'afecte, no a soles en Compromís, sinó també molta gent en altres forces polítiques. El que també va demostrar el 24 de maig és que eren forces complementàries, és a dir, l'èxit del canvi va ser que pogueren ser més sense deixar de ser cadascú el que era, i cadascú representar allò d'on venia i tindre cadascú un llenguatge i un projecte polític i una identitat pròpia. Jo crec que gestionar aquesta pluralitat en les Corts Valencianes ens ha portat molts èxits. No vos enganye si vos dic que de vegades conviure en el Partit Socialista no és fàcil. Conviure en un govern que encapçala un home que s'ha educat en una cultura política determinada i en uns companys, en un equip que respon a una determinada cultura política fruit del bipartidisme d'un temps que ja va passar, de fa 30 anys, no és fàcil. Jo crec que Compromís i Podem, en les Corts Valencianes, tenen moltíssimes més complicitats, moltíssimes més coincidències i jo crec que això també va contribuir a que el 20 de desembre es plantejaren en clau d'eleccions generals multiplicar, no sumar sinó multiplicar, i jo crec que va ser un èxit. Si tornem a unes eleccions, que jo encara soc, els que me coneixen bé saben que jo soc un optimista històric i per tant jo encara no abandone tota l'esperança, però si el Partit Socialista, aquest Partit Socialista al que pertany el president de la Generalitat, no és capaç d'escoltar la veu de la gent, no és capaç d'abandonar la gàbia de ferro en la que li ha tancat la senyora Susana Díaz, jo crec que hi haurà unes noves eleccions i hauríem d'anar de nou junts. Ara, hem d'ampliar la confluència, hem de jugar a un joc que ens permeta incorporar a molta més gent. I no sols parla d'Esquerra Unida, parla també de grups menuts en alguns pobles, de candidatures independents, d'altres organitzacions que jo crec que poden aportar. Per què? Perquè estem en un moment davant d'una excepció històrica. No és normal que es produïsca una situació com la que tenim. I a més ja hem comprovat l'experiència del que significa el bloqueig per part de les oligarquies econòmiques aliades en els aparats dels vells partits. I per tant, i si faltava algú, en l'ajuda dels ciutadans, de la nova dreta. Per tant, és un moment excepcional. A soles, obrint els braços, donant la mà i fent costat en molta més gent, a soles és l'única oportunitat que tenim de veritat de, ara sí, superar l'empat tècnic i guanyar les eleccions. Per tant, jo crec que caldrà reeditar la confluència i no sé
si se deurà anomenar, és el moment o qualsevol altra cosa. El que hem de transmetre és un espírit, és de recuperar el relat de la il·lusió, el relat de que el canvi és possible, de que l'hem tingut a la punta dels dits, que ens han furtat l'acord entre el PP, el PSOE i Ciutadans, es van començar a furtar-lo en l'acord indecent de la formació de la mesa del Congrés, que ens va impedir tindre grup parlamentari propi, com volíem. Lo hem tingut a la punta dels dits. Els valencians i les valencianes no podem permetre que torni a ocorrir el mateix. Esta vegada es presenten per a ser la primera força. Esta vegada hem de sumar. Sumar sense deixar de ser cadascú el que siga, que cadascú vinga d'on vinga, però sumar per a construir una Espanya plurinacional on els valencians siguin un poble decisiu. Fora i el local tancat, era una pregunta però te la vaig a fer en suggerència. Antonio, Blanca diu per què no fem les trobades i encontres en llocs més grans? Parlem de les bordes. I per concloure, una pregunta que arriba per a Íñigo. Diu, ¿estáis preparados para el éxito? ¿Preparados para el poder? ¿Habéis pensado cómo entrenaros para la sencillez y así mantener siempre el objetivo de vuestros cargos claros? Es una pregunta tan buena que yo en realidad la devolvería. Es decir, asumiría, si estamos creando una voluntad popular nueva que quiere recuperar las instituciones para la gente, ¿estáis preparados para mataros a estudiar, a especializaros, a redoblar las horas de militancia, para ser gobierno, para empujar a nuestros representantes en las instituciones, para que donde hay un compañero... Lo hablábamos antes con unos compañeros. El objetivo central que tiene que tener cada militante del cambio político es que cuando se canse, y todo el mundo en algún momento se cansa, tiene que dejar a tres que sean mejores que él. Y por tanto, en el círculo territorial en el que esté, en el círculo sectorial, en su municipio, en su grupo parlamentario, en su ayuntamiento, el objetivo fundamental es decir, ¿cómo me hago prescindible? ¿Cómo hago que detrás vengan más compañeros que hayan estudiado más, que estén más capacitados, que tengan más voluntad, que sean más generosos, que tengan más capacidad de construir con más gente? Y por tanto, ¿cómo multiplico los dirigentes? Que es básicamente eso, una fuerza política transformadora y de cambio y democrática, es una fuerza que multiplica los dirigentes y que hace de cada militante un dirigente que sabe dar tareas, proponer horizontes, ofrecer soluciones, proponer alternativas cuando parece que estamos bloqueados en un punto. Para mí ese es el objetivo o el problema central que nos tenemos que plantear si nos planteamos la llegada y la construcción de un gobierno popular al servicio de la gente. I abans de tancar jo volia donar-vos les gràcies. Jo me'n recordo que vaig vindre aquí, vaig vindre moltes vegades i per moltes campanyes electorals, vaig vindre ja durant les europees i ja en aquests actes ja començaven a dir que començaven a debatre i encara semblava més una idea, semblava més una il·lusió que una realitat, que durant molt de temps la comunitat valenciana havia sigut construïda com un exemple de lo pitjor de lo que podia arribar-se a Espanya. I recordaven aquelles declaracions de Rajoy dient-li a Camps i a Rita Barberà: jo vull que Espanya siga el que està sent València amb vosaltres. I veien durant molt de temps que nosaltres anaven a canviar això, no només nosaltres sols, sinó molta més gent anaven a canviar això, i que això passava també per un exercici de voluntat política però també d'orgull, i d'orgull de passar de la comunitat valenciana com a símbol de la impunitat, com a símbol de la corrupció, com a símbol del maltractament a la terra, al territori i als serveis públics, a la llengua, a la cultura i a la seva gent, a un país valencià digne, alegre, combatiu i amb capacitat de construir poder per a la seva gent. I aquest serà el pont d'una nova Espanya plurinacional, democràtica i popular. Moltes gràcies.